L'organització del Congrés és un treball col·lectiu de moltes persones. Pensa que aquí treballem més de 80 companys i companyes que estem en diferents seccions, els companys de seguretat, organització de plenari, organització de comissions, ponents, taula, fila zero. És un treball col·lectiu de moltíssima gent i de molt de temps, que portem més de 3 mesos preparant-lo. Els nervis, sobretot, és perquè tot surti bé, perquè els delegats puguin participar, tinguin les seves acreditacions, tinguin les seves esmenes, tinguin un bon espai, com el que veieu que tenim, i tota aquesta feina també genera nervis, crec que sí. Ho estic vivint com una experiència molt positiva, és molt bonic poder aportar, al final tenim moltes coses a fer i estar en un congrés, treballar en equip i poder construir el que volem presentar a la ciutadania és una cosa molt important. Ho estic gaudint. I jo crec que els nervis també són bons. Quan tens nervis vol dir que estàs a tope i fa falta una miqueta d'aquests nervis per engegar la màquina. Un congrés són moltes hores. Els treballadors han de tenir tot molt controlat perquè hi ha molta gent que s'ha d'anar coordinant durant moltes hores i molts dies, amb la qual cosa tot ha de sortir perfecte. A l'hora de gaudir, ho gaudeixes el moment que ja la criatura ja ha estat creada. Els nervis són previs, quan la cosa comença a venir tothom, però un cop ja tots els militants ja formen part de la dinàmica del congrés, és una cosa que flueix per ella sola. De moment bé, de moment tot està controlat, no hi ha incidències, tot perfecte.